Res, seré bona tarda a tots i a totes. Una mica fora de guió, deixeu-me dir que vinc d'una comarca que és el Baix Camp, una comarca en la qual fa anys també hi havia vinyes, una comarca en la qual també menjàvem per berenar pa amb el vi i, a través del seu porró i un bon grapat de sucre, i que, per tant, doncs, allà les vinyes han desaparegut completament, i deixeu-me doncs, que us feliciti a tots, no?, per aquest interès, bueno, és a dir, en aquest interès que heu tingut generalment, no?, aquí en aquestes comarques, de potenciar allò que era pròpiament autòcton, perdó, donar-li valor i saber, doncs, amb aquesta il·lusió que heu transmès doncs, els que he pogut escoltar-vos en aquesta última sessió, diguéssim, aquesta última exposició, doncs, que amb aquesta il·lusió sapigueu tirar endavant el territori, perquè realment es veu molt que hi creieu i teniu il·lusió. I amb aquesta il·lusió i aquestes ganes que hi poseu a altres, doncs, per això us volem agrair que avui sigueu aquí des del patronat, però que també durant aquests 3 anys que s'ha doncs, anat fent tota aquesta trajectòria per poder doncs, fer avui arribar a aquestes conclusions i aquestes experiències i millorar les vostres experiències, doncs, hagueu volgut ser partíceps de tot això. Experiències per parlar doncs, de públic familiar, com heu fet, no? Parlar d'activitats de família, però també d'activitats per nens, no? En la qual doncs, també els pares hi formen part, això doncs, mirat doncs, posar sempre en valor tant la família, però també els nens. Fent també ús de les tecnologies, com també heu explicat. Per tant, doncs, tot plegat hem contribuït a posar en valor aquests recursos tan importants, que també parlàveu del paisatge, no? Com a vegades no? Dius... és l'ocasió per conèixer doncs, també trepitjar la terra tan important per a tota aquella canalla que venen de Barcelona principalment no? I que poques vegades, ara inclús els parcs infantils estan fets de cautxo sintètic, ja no troben ni la terra per trepitjar. Per tant, teniu molt, molt de potencial, com dieu, i veig que us sabreu tirar molt bé endavant. I també en moments complicats com han sigut no? aquest últim any i mig, doncs, des del patronat s'ha seguit creient doncs, que aquests projectes eren necessaris, els hem fet tirat endavant, però doncs, també sense la vostra col·laboració i la vostra sinergia no hagués sigut possible. I per això, durant aquests 3 anys, hem creat doncs, Déu-n'hi-do les eines no? que ens serviran per estudiar i com a experiència per tots plegats i per anar avançant. I també un seguit de moltes experiències, no? Que aquestes experiències se posaran doncs, a l'abast del sector i de tots aquells professionals que estiguin interessats, que sou vosaltres i molts d'altres. No? El patronat també posem sempre el valor, no? Ho hem fet en l'àmbit de costa, però evidentment en el que avui aquí de què estem parlant, no? El valor que tenen els infants d'escoltar-los a l'hora doncs, de pensar aquestes experiències, de pensar aquestes activitats de cara doncs, al turisme, no? Perquè ens, com a reclam, hem d'escoltar els grans, però no podem fer activitats sense escoltar també el retorn dels nens. No? M'ha agradat molt sentir no? que els nens no? és el millor altaveu, no? perquè tornin a venir, no? I estàveu posant en valor no? que la comunicació ens falta, no? Però no oblideu això, no? Potser que si aquell nen marxa molt satisfet, no? D'alguna manera serà el més gran altaveu que podeu tenir més directe, no? Per tant, doncs, des del patronat continuarem, intentarem també no oblidar les subvencions, però treballant en aquesta línia de pensar sobretot com us podem acompanyar, perquè doncs, el nostre territori, les nostres comarques, tant de la Costa Daurada com de les Terres de l'Ebre, aquestes destinacions turístiques continuïn sent i ampliïn sent comarques turístiques, innovadores i sobretot molt capdavanteres. Gràcies a tots i seguirem amb noves experiències i al costat vostre.